Hola, nens i nenes! Ja ha arribat la recta final del curs. Aquests últims mesos no ens hem vist, però he rebut els vostres vídeos i les vostres tasques amb moltíssima il·lusió i això ens ha servit per estar connectats. M'agradaria acomiadar-me de vosaltres com cada any, amb una abraçada i veient els vostres ullets feliços. Però com que això no podrà ser, us envio un regalet, un vídeo perquè ballem tots plegats i d'alguna forma puguem sentir que acomiadem el curs amb alegria. Espero que passeu un bon estiu i us envio una forta abraçada. Vinga, ara sobretot tota la família a ballar amb mi. Vinga, anem-hi! Para limpiar las heridas, a veces solo una gota puede vencer la sequía. ¿Y para qué? Si muere una pena se olvida. ¿Y para qué sufrir? ¿Para qué? Si gracias la vida. Voy a escuchar el silencio para encontrar el camino. ¿Y para qué llorar? ¿Para qué? Si muere una pena se olvida. ¿Y para qué sufrir? ¿Para qué? Si muere una pena se olvida. Voy a gozar, vivir.